el tema de l'elaboració de les vacunes és molt important. Partim de la base, l'origen de la vacuna no té res a veure amb els moments actuals de què estan fetes les vacunes. La vacuna originalment, el seu origen va ser molt simple. Va ser els lleters. La pregunta és aquesta, la pregunta de partida. I llavors, la següent, sisplau, aquí ens quedem. Resulta, suposo que ja molts ho sabeu, hi havia grans epidèmies de verola, la gent es moria, la gent quedava amb la pell molt mutilada per culpa de la verola, amb moltes malalties, era una malaltia realment greu. Llavors es va observar que els que munyien, els que treien la llet, agafaven una malaltia que es deia la verola de la vaca, que els hi sortien pústules a les mans i prou, i no passava res més. I després resulta que aquesta gent no agafaven la verola. A partir d'aquí encara no se sabia res de virus ni res de tot això, però és on va anar sorgint el que és la idea de vacunació. Després el següent pas va ser que agafaven una mica d'aquestes pústules i les posaven, molts ho haureu vist en persones grans, ja una mica d'una certa edat, la senyal aquesta a mi no em va quedar, però hi ha molta gent que la porta, que feien uns tallets i posaven la vacuna. Era una cosa, diguéssim, un procés relativament natural i que evidentment, per exemple, les persones que munyien vaques segur que els va ajudar molt. Vull dir que l'origen de la vacuna en si va ser un fenomen, primer, un descobriment fortuït, com molts descobriments de la humanitat, i segon, que era una cosa innòcua en el sentit que s'entrava en contacte amb una sola malaltia, a la pell, és a dir, no ens assaltaven la barrera defensiva. Aquest és l'origen. Després ja la cosa va anar derivant cap a fins avui en dia, que ara ho analitzarem una miqueta. Clar, aquest origen fa... Jo la sensació que tinc és que quan veig a la gent a la consulta, ja, així com hi ha la percepció de que els medicaments, com ara deia el Xavier, que hi ha una consciència de que els medicaments són perjudicials o tenen elements perjudicials, no vull dir que en moments donats no puguin ajudar, perquè és que hi ha el medicament, però a més hi ha tots els additius que es posen en el medicament. I això és una cosa que ara ens pararem també a analitzar-ho. Doncs, clar, en les vacunes no hi ha aquesta percepció de que pugui ser un medicament que pugui ser perjudicial, però és que també estan fetes, igual com deia el Xavier, com els medicaments tenen additius, tenen un procés tecnològic que no té res a veure amb aquest inici. A més, esclar, anem al CAP, vacunem els nostres fills, no passa res, sembla una cosa innòcua, els hi donem defenses, hi ha una mica com aquesta idea. Però, clar, ara malauradament és molt més complexa l'assumpte i és una mica el que volia apuntar, parar-me en els aspectes tecnològics de la vacuna. A partir d'aquí sortiria la pregunta, quins problemes poden aparèixer amb les vacunes actuals? Ens saltem diverses vies de defensa. Primer, ja no és via cutània, sinó que és via intramuscular. Segon, per obtenir aquest material biològic per vacunar a tota la població del món, perquè el projecte és que tota la població del món pràcticament està vacunada, calen processos industrials que no tenen res a veure amb aquell inicial d'agafar una mica de líquid i posar la vacuna. Són processos molt complexos que analitzarem ara breument. Després, un altre factor que ens saltem al mecanisme de defensa és posar les vacunes als 2, 4 i 6 mesos, que el sistema immunològic està immadur i encara té poca capacitat de generar anticossos. Encara està madurant, igual que està madurant el sistema neurològic, igual que està madurant tot, com podeu veure en els vostres fills. Una altra cosa que és antinatural és posar en contacte amb... Per exemple, la que es posa als 2 mesos, com a mínim, porta informació de 6 malalties. Això també és totalment anòmal i si els hi posem al Prevenar, doncs ja són 7 o 8, depèn de les que s'hi posin. O sigui, és donar de cop i volta informació de 6, 7 o 8 malalties als 2 mesos, als 4 mesos, als 6 mesos,
que ja tot això ja no és imitant els processos naturals, sinó que va molt més enllà. Llavors, en el que és l'anàlisi dels components vacunals, hem de tenir en compte diverses coses. Una, com aquí surt, és l'antigen. L'antigen és pròpiament dit el que fem servir com a vacuna. Pot ser un tros d'una bactèria, allò és una bactèria, fem servir un tros de la càpsula, un tros de la càpsula del virus, el virus sencer que es diu atenuat. Cada vacuna té la seva tecnologia. Això és l'antigen. Això en principi és el que hem de fer, anticossos contra això. Però esclar, això no va sol. Llavors, si vols passar la següent. Això és una mica un esquema de com es formen els anticossos. Això és una cèl·lula sanguínia, un glòbul blanc. Aquí hi ha el virus o la bactèria i es formen com uns motllos, que això són els anticossos. Que aquesta informació queda a dintre l'organisme perquè el nostre sistema immunitari té memòria. Tot això ja són coses sabudes. Llavors, una cosa a remarcar aquí és que això passa a fora de la cèl·lula. Qualsevol cosa, com veurem més endavant, que penetri a dintre de la cèl·lula és una lesió molt forta del sistema biològic. Ho veieu, no? Això és la cèl·lula de l'organisme i això passa a fora de la cèl·lula. Es fabriquen uns anticossos i passa fora de la cèl·lula. Això pel que fa als antígens. Però llavors tenim, a més, resulta que com hem dit que el sistema immunològic era immadur, necessitem afegir-hi, i perquè tampoc hagin de fabricar tanta quantitat d'antigen, s'hi afegeixen uns components que se'n diuen adjuvants. Entre els adjuvants, ara el que haurem sentit a parlar més, i tampoc tenim temps d'aturar-nos-hi més, és l'alumini. L'alumini, que és un metall que és neurotòxic, que es fixa als teixits neuronals, que ja s'ha demostrat la seva toxicitat i relació amb l'Alzheimer. Com me deia ara la Mercè, que s'han prohibit o ja no es fan servir les olles d'alumini perquè ja s'ha vist que és tòxic, doncs està en les vacunes, en moltes vacunes, per ajudar a crear, o sigui, actua com un element irritant perquè es creï més reacció inflamatòria i es creïn més anticossos. El que passa que aquesta inflamació pot anar a aspectes que no són només el de produir anticossos. Després tenim el que són els excipients. Tots els medicaments porten excipients. Si jo vull crear una càpsula, és el principi actiu més els excipients, que és per muntar la càpsula. Llavors aquests excipients poden ser més o menys innocus. Com que les vacunes són injectables, doncs han de portar un líquid, normalment hi ha suero fisiològic, que això, diguem, seria prou inofensiu. A mi em va sorprendre molt, ara quan estava preparant la ponència, vaig mirar la fitxa tècnica del Varivax, que és la vacuna de la varicel·la, que resulta que com a excipient, després us explicaré com es mira això, porta glutamat monosòdic. Bueno, pues eso, ¿no? Aquell emoticono que surt del WhatsApp, pues no sé per què hi és. Vale, això és un exemple, no? De tot el que hi ha en diverses vacunes, més que res com a exemple. L'alumini ja hem comentat, i llavors la pregunta és segur introduir en les vacunes alumini, que és un neurotòxic? Perquè això mateix es podria fer amb carbonat de fòsfor i no és tant. De fet, a França estan intentant que es faci amb carbonat de fòsfor, però no, o amb fosfat carbònic, i de moment no ho han aconseguit. Això pel que fa, és a dir, components de les vacunes, l'antigen, adjuvants i excipients. Però a més hi ha una altra cosa, que són contaminants. I això ja entrem en la matèria més greu. En el prospecte del Varivax ja cita, perquè deu haver passat alguna cosa que porta... O sigui, un contaminant què és? És una substància
a nivell de traces, allò que poden, puede contener trazas de lo que sea, alguns aliments ho porten, per exemple, en el prospecte del Verivax posa que pot tenir traces de neomicina com a conseqüència del procés de vacunació, perquè devia passar alguna cosa, que ho posin, devia passar alguna cosa. Però llavors he trobat en la informació, de fet la motivació per explicar tot això va ser que vaig llegir un article que hi havia contaminació per àcid ADN, que és el que porta la informació genètica en vacunes. Llavors em va portar a investigar una mica més. Llavors he trobat diverses coses que són així com molt sorprenents. Per exemple, un professor italià que es diu Stefano Montanari van fer un estudi i van trobar en les vacunes nanopartícules de metalls pesats. Ara ja podem passar? Això. Resulta que van anar a la farmàcia, van comprar 44 vacunes i van trobar nanopartícula, ara que es parla tant de la nanotecnologia, és una mesura que és 0,90 de gram i que enganya a la cèl·lula, és més petita que la cèl·lula, allò que dèiem, tot el que entra dintre la cèl·lula com a element no reconegut és molt greu, és una contaminació molt greu, ja no és una contaminació dels líquids del voltant, sinó que entra dintre la cèl·lula. Llavors, van estudiar 44 vacunes i en 43 hi van trobar nanopartícules metàl·liques, que aquí explica tots els components que van anar trobant a les vacunes. La 44a que no en portava era una vacuna veterinària. També ens tornem a quedar amb l'emoticono aquell. Van estar mirant, van també fer tot un procediment per eliminar que no fos de l'agulla i ho van descartar per una sèrie de procediments. Això és un element contaminant que el van trobar. Tinc la documentació per aprofundir aquesta informació. Ningú sap per què hi són, quina funció tenen, una funció fosca, estan posats expressament, no són simplement contaminants i no ho sabem. El segon i el tercer element contaminants que volia esmentar és la contaminació genètica, que com a mínim n'hi ha de dos tipus. Una, contaminació genètica, enteneu tothom el que és l'ADN, que és el material biològic que porta la informació genètica. Llavors és sagrat, està dintre la cèl·lula i està a dintre la cèl·lula, està dintre del nucli que té una doble membrana, per tant està superprotegit. El primer sistema és, hi ha diverses vacunes que es fan amb tecnologia OMG, o organismes genèticament modificats, que és el que se'n diu l'ADN recombinant. Per exemple, agafen, això no sé si és, però agafen, per exemple, cèl·lules de cervesa, de llevadura de cervesa, i li posen un trosset, això que és vermell, li posen, és del virus. Per exemple, per fer càpsules del virus de l'hepatitis B, posen un trosset d'informació del virus a dintre de l'ADN del llevat de cervesa, i el llevat de cervesa el posen a fabricar càpsides d'hepatitis B. Això també ho fan amb el de la vacuna controvertida del papil·loma. Què passa? Que s'han trobat, en concret en la vacuna del papil·loma, el Gardasil, s'han trobat residus del que se'n diu ADN recombinant, que seria l'ADN aquest de fabricar aquests trossets de virus que servirien d'antigen. Han trobat que hi havia residus d'ADN recombinant del virus del papil·loma. Aleshores, resulta, tot això està explicat en el llibre del Miguel Jara, Vacunas las justas. Resulta que es va denunciar una associació nord-americana que es diu Sanevax, ho va denunciar la FDA, que és el Food and Drug Administration, i a la EMA, que és l'Agència Europea del Medicament, i van dir no passa res, no sé què, va quedar que ningú s'ho va estudiar i ja van decidir que no passava res i es va comercialitzar el Gardasil. Ja acabem, Això seria un tipus de combinació i just ja acabo.
Llavors hi ha l'altra contaminació, pots passar una altra, sisplau? Que és, per fer virus atenuats els necessitem criar amb una cèl·lula. Són cèl·lules o bé que són embrionàries o bé que són canceroses. El virus es cria dintre la cèl·lula i la cèl·lula es mor, però hi ha residus de l'ADN d'aquesta cèl·lula que queden lliures. Aquests residus d'ADN queden contaminant també la vacuna i això també va parar injectada. Llavors, afegir que en situació d'inflamació, a més s'adhereixen molt fortament a l'alumini, s'adhereixen a l'alumini i llavors això pot penetrar a dintre el material genètic de l'hoste, creant mutacions i probablement s'hagi relacionat amb tots aquests temes que s'ha parlat de l'autisme. Això era el més important que volia transmetre. Només us... Sí, passar un moment ràpid això, aquesta web molt interessant, medicaments i vacunes, això són fotos de la web, però això, sí, el llibre del Miguel Jara, l'Agència Espanyola del Medicament, aquí podeu trobar prospectes de totes les vacunes, d'acord?